La guerra de l'aigua ha arribat a Brussel·les i tant el Parlament Europeu com el Comitè de les Regions han votat en contra dels transvasaments. Aposten per l'estalvi, la reutilització d'aigües residuals i les desaladores per combatre la sequera. Precisament la Comissió Europea finança les noves plantes depuradores d'aigües del Besòs i del Baix Llobregat i l'ampliació i millora de la potabilitzadora de Barera. Aprofitar l'aigua del riu per a usos agrícoles, industrials i mediambientals. Això és el que s'ha aconseguit a la depuradora del Baix Llobregat en el marc de la nova cultura de l'aigua i gràcies en bona part al Fons de Cohesió de la Unió Europea. I fins ara la cultura que tenien era una cultura de depurar el mínim imprescindible, de llençar al mar doncs les coses d'una forma que no eren del tot correcta, i ara estem en una cultura que ja hem passat i fins i tot la fase de depurar bé, sinó que és de fer servir aquesta aigua en comptes de llançar-la al mar. Les instal·lacions, les més modernes d'Europa, van iniciar fa 2 anys el tractament terciari. Ara s'han recuperat les zones humides del delta i les platges de l'entorn, i amb aquestes un dels biosistemes més importants de l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona. També el riu Besòs, la depuradora, ha permès recuperar les platges del Barcelonès i el cabdal del riu. També aquí, com el Llobregat, es vol implantar el tractament terciari. Un altre projecte amb fons europeu és la planta potabilitzadora d'Abrera, que aquest any ha incorporat un nou sistema de depuració que ha permès millorar l'olor, el sabor i la transparència de l'aigua que consumeixen 4,5 milions d'habitants. Això no és poca cosa per als ciutadans i ciutadanes de la comarca, ja que cal dir que aquesta aigua arriba a 150 municipis. Són tots exemples de la nova cultura de l'aigua que defensa la Unió Europea i a la qual s'hi sumen també tant el govern català com l'espanyol. És una directiva marc de l'any 2000 que planteja entendre l'aigua no només com un recurs per a les ciutats i les persones, sinó també com una part estructural indispensable del medi natural que cal protegir. Segons l'Eurocambra, tot el contrari del que aconsegueixen els transvasaments, que no són, afegeix, la solució als problemes de sequera. Però Brussel·les va més enllà i alerta també als governs dels perjudicis mediambientals que té la massificació urbanística, especialment en l'escassetat dels recursos hídrics. La costa valenciana, el litoral de Múrcia o les Illes Balears són alguns dels exemples negatius destacats per l'Eurocambra, que aquest mes de març ja va donar un ultimàtum al govern espanyol: o posa fi als abusos urbanístics o es congelaran els fons comunitaris.